Notícies en xarxa. Bon dia, són les 11, us parla Maria Lara. Els Mossos d'Esquadra estan duent a terme des de primera hora del matí un dispositiu amb la Divisió d'Investigació Criminal a les Terres de l'Ebre i també al Camp de Tarragona per desarticular un grup criminal especialitzat en el cultiu i el tràfic de drogues, concretament de marihuana. Per ara s'estan fent diverses entrades i escorcolls en domicilis de la comarca de Tarragona i també de les Terres de l'Ebre. El primer balanç de l'operatiu és d'11 detinguts en 7 entrades i escorcolls, en aquest cas a la Metlla de Mar, al Perelló, a Camarles, Deltebre i Salou, i en 3 de les 3 entrades de les Terres de l'Ebre han desmantellat plantacions de marihuana d'interior. I el conductor d'una motocicleta mor aquest matí en un xoc frontal a la C-12 a Tortosa, al Baix Ebre. Per causes que s'investiguen, s'ha produït un xoc frontal entre una motocicleta i un camió a conseqüència del xoc. Com dèiem, el conductor de la motocicleta ha mort. Pel que fa a la incidència viària, la via continua tallada en els dos sentits de la marxa i es fan desviaments senyalitzats. Amb aquesta víctima ja són 33 les persones que han mort en accident de trànsit en guany a la xarxa viària interurbana de Catalunya, 11 de les quals eren motoristes. I Catalunya ha viscut el Sant Jordi massiu en la primera diada en feiner després de la pandèmia. Milers de persones han omplert places i carrers per complir amb la tradició de comprar llibres i roses en una jornada pràcticament sense pluja. Malgrat que enguany no s'han fet llistes dels més venuts, una primera estimació de tendència situa a Ramon Gené, a Joel Dicker, Eva Baltasar i Eduardo Mendoza entre les preferències dels catalans. Ho explica Maria Marín, secretari tècnic del Gremi de Llibreters. Les tendències dels llibres més venuts, i són tendències perquè no hem acabat, perquè hem processat dades fins a les 6 de la tarda i perquè les dades de parades no hi són. Per tant, són tendències, estimacions, Confessió Català, L'Història en Piano, Ramon Gené, la novel·la del Joel Dicker, de l'animal salvatge, o aprendre a esquivar les bales en Xavi Coral, doncs estan en la tendència aquests llibres més venuts. La rosa vermella ha estat de nou la varietat que més ha sortit, fins i tot amb un augment respecte a l'any passat, segons el Gremi de Floristes de Catalunya. I aquest migdia es farà la prova d'activació de les sirenes del Pla de Protecció en cas d'accident químic. S'enviaran alertes als telèfons mòbils d'una població superior als 4.500 persones al Camp de Tarragona i també a les Terres de l'Ebre. L'objectiu és familiaritzar la ciutadania amb el protocol d'autoprotecció. I pel que fa al temps, avui tindrem dia plenament assolellat a tot el país, tret del vessant nord del Pirineu, on aquí sí hi haurà núvols i deixaran un cel variable, sobretot a l'Aran, amb estones de cel cobert i estones de sol. I això és tot. Fins aquí les notícies en xarxa. Notícies en xarxa. Ràdio Premià de Mar ara és Premià Mèdia, per comunicar amb tots els sentits. Fa molt que no vas al dentista? No et preocupis. A Vitaldent Premià de Mar t'ho posaran molt fàcil. Ara, a la teva primera visita, et realitzem una revisió completa de la teva boca totalment gratuïta. No deixis la teva salut dental per demà. Telefona ara al 931 02 75 19 i demana la teva cita gratuïta. El teu somriure t'ho agrairà. Escoltant la ràdio, un dia qualsevol, al matinal Premià Mèdia. Quan em presento a Mauri, he de dir d'on soc, no? I tot això es diu Pepiha, el meu Pepiha. Començo? Sí, sí. Va. Tenakote kato, ko beitso toko engoa, ko piwako wakate maua, ko wamamaku te aua, ko te whakamaharatanga marai, ko napui, ko Kupe te rangatira. No reira. Tenakete katoa. Matinal Premià Mèdia. De dilluns a divendres, de 9 a 1 del migdia, a Premià Mèdia. Què et sembla? Doncs es va presentar així. Funky Tracks Radio. ¿Afecta al razonamiento, a la percepción, a la razón y a la mente? Y causa alucinaciones. Premià Mèdia, la comunicació amb tots els sentits.
Són les 11 i 5 minuts del matí, som en directe al matinal Premià Mèdia i ara us volem convidar a l'espai de les escoles, perquè és dimecres i sempre a aquesta hora la dediquem a conèixer la realitat del que passa als nostres centres educatius. Avui és un bon dia per parlar, per exemple, de Sant Jordi, perquè volem explicar com va anar aquesta diada, com ho van viure els nens i les nenes, els diferents alumnes de les diferents escoles premianenques, i avui tenim a la Salle, a la Mar Nova i també a l'Institut Santana. Així que és un bon dia per conèixer a la Montse i l'Unai de la Salle. Montse, molt bon dia. Hola. Unai, molt bon dia. Bon dia. Què tal, com esteu? Bé? Bé. Amb bé, ganes bé. De venir a, sí, a xerrar moltes, sobre sí, Sant moltes. Jordi? Perquè, Unai, no has vingut mai a la ràdio, no? No, és la primera no. vegada. Sí, tampoc. Molt bé. Emocionant. És molt emocionant. Sí. Que, us l'esperàveu així? No. No. Montse, tu no te l'esperaves així, eh? No. Amb micròfons, una taula, una sí. llum... A veure, micròfons m'ho esperava, però les altres coses ja no tant. Molt bé. Poc a poc anirem descobrint com és aquesta ràdio. Saludo a la meva dreta també a l'Adrià i l'Unax, que venen de l'escola Marnoma. Benvinguts, bon nois, com esteu? Molt bé. Molt bé. A veure, Unax, explica'm, com t'imaginaves la ràdio, tu, que tampoc has vingut mai, no? Bueno, jo me l'imaginava un... així, tipus... micròfons, port de tot. Molt bé. Lo típic. Més o menys al cap tenies el que t'has sí, trobat, sí. no? I tu, Adrià? També una mica així. La llum no, però aquesta taula amb micròfon sí que m'ho imaginava bastant. Has apretat algun botó per parlar ara? No. No, eh? Perquè a vegades hi ha també llegendes populars que s'extenen, que està bé que vinguin a la ràdio per descobrir que no tota la vida és tal com l'expliquen, que a vegades l'hem de descobrir nosaltres mateixos. Lucía i Mauro, des de Santana, molt bon dia. Bon dia. Què tal, Lucía, com estàs? Bé. Bé? Com t'imaginaves la ràdio? Tu bueno, te l'imaginaves així? Bueno, els micròfons sí, la taula, però la llum no. I me l'imaginava que portéssim auriculars per... tenir-ho com més parlat i així. És veritat. Mira, avui només els porto jo perquè els auriculars fan falta sempre que ens comuniquem amb el tècnic o sentim músiques o que parlem amb altres ràdios, però si estem nosaltres aquí tots junts, no cal, perquè us sentiu entre vosaltres, no? Sí. Quan el Mauro parla, per exemple, bon dia, Mauro. Bon dia. El sentiu tots? Sí. Doncs per tant, els auriculars no fan falta, és només per complicar-nos. Mauro, com estàs? Jo bé. Estàs nerviós? No, no, no imposa gaire la ràdio? Imposa no. més la tele, per exemple? És una mica més complicada la tele? No. No, tampoc? Tu serveixes per tot, eh? El que faci falta, eh? Tenim Mauro per estona, eh? Doncs vinga, va, som-hi! Amb la Sall, amb la Mar Nova i amb Santana, a punt per valorar com va anar aquesta dieta de Sant Jordi d'aquest 2024, que va estar una mica passada per aigua, eh? També hem de dir que la pluja va fer una mica la guitza. Montse, no sé com la vas viure tu, perquè aquesta pluja i aquest fred que feia no ens va deixar de gaudir 100% d'un dia que és molt maco, d'altra banda, no? Moltes roses, molts llibres, molt d'amor, veure molta gent... Bueno, vam fer primer a l'hora del pati un intercanvi de llibres que consistia en que tu portaves un llibre i el profe et donava un tiquet per a l'hora del pati tu podeu agafar un altre tiquet i agafar un llibre. Uh-huh. Quin llibre vas portar, tu? Jo vaig portar un de fer coses d'aniversaris, manualitats, i també un llibre que es deia Zona Zombi. Dos llibres vas dur, sí. tu? I vas poder agafar dos llibres més? No, solo es podia agafar un. Ah, un només. I què vas agafar? Un llibre que era d'una casa embruixada, i, bueno, solo es podia agafar un, i està molt xulo. L'has començat ja? Sí. Molt bé, fantàstic. Això sí que és arribar i moldre, eh? Agafar el llibre nou i ja... començar-lo a devorar, que és el més important per Sant Jordi. I tu, Unai, què vas portar? Quin llibre vas dur? Jo vaig dur un llibre, doncs, que tractava sobre misteri i, doncs, va ser xulo. I a l'intercanvi, doncs, jo vaig agafar, que m'agrada molt, soc aficionat de Jerónimo Stilton, i el vaig agafar. Molt bé. Podíeu agafar el que volguéssiu o sí. anava per atzar, pel tiquet? O... Sí, no. Els de sisè feien les taules i posaven els llibres que havien agafat, que havien portat els de cinquè. I a cada taula hi havia... Aquesta és la d'infantil, la de primer i segon, i aquesta ja era la de primària de quart i tercer, cinquè i sisè. Molt bé, i per tant podíeu arribar allà i el primer llibre que us encaixava, no?, l'agafàveu, l'intercanviàveu pel tiquet, no? Sí. Molt bé. Anem a més propostes. Per exemple, des de la Mar Nova, com va viure aquest dia de Sant Jordi, Adrià?
Bueno, pues nosaltres no fem lo del llibre, portar-lo. Abans sí que ho fèiem, però des del Covid crec que no. Mm. I llavors nosaltres, més que res, vam preparar roses per vendre-les. El dia abans ens vam quedar quatre al col·le, més les mares, i vam fer bastantes roses per al dia de Sant Jordi. Com es preparen les roses? Nosaltres vam fer servir un paper, i un paper més petit, amb l'espiga i una branca amb fulles, la rosa, i ho lligàvem. Primer ho embolicàvem una mica, ho lligàvem i obríem el paper. Uh-huh. Unex, tu vas quedar fent roses també? Doncs jo no, la veritat. El problema va ser que jo no vaig poder perquè tenia un estat escolar, uh-huh, i doncs vaig tindre que anar-me. Però va quedar molt maco, no? Vau vendre, sí, moltes roses? Doncs moltes. Bastant. Sí? Sí. I ara què? Ara què farem amb la recaptació? Doncs per les colònies. Molt bé. On aneu, de colònies? Se sap, ja? A Torroella de Montbui. De Montgrí? De Montgrí. Torroella de Montgrí, sí. Cap a terres gironines a gaudir d'aquestes colònies. Molt bé, molt bones experiències. A veure, què em falta per conèixer la Lucía i el Mauro? A veure com van aquest Sant Jordi. Mauro, vols començar tu? Nosaltres també hem fet l'intercanvi. Jo no... El de llibre, eh? Sí, no, jo no he portat res, o sigui, no vaig agafar ningú llibre ni res. I això? Vaig estar acompanyant el meu amic, i que estava regalant llibres, roses, de tot. Uh-huh. Van passar moltes coses, sí, no? I tu no vas portar cap llibre? No, ni diners, perquè també ho podíem fer amb diners. Uh-huh. Més maco amb llibres, no? A veure, Lucía, tu vas portar llibre? No, perquè no em vaig recordar aquells dies, perquè estava tan estressada amb lo de la ràdio i tot, perquè tenia moltes extraescolars i no vaig tenir temps per agafar llibres que volgués donar. Uh-huh. Quin t'hagués agradat donar, si haguessis tingut més temps o no hi hagués hagut tant d'estrès? Bueno, no ho vaig poder mirar, però un llibre que fa temps que no el vaig llegir va ser el de T'estimo mare i T'estimo pare. Molt maco, i tant que sí. I a l'escola també feu aquest intercanvi, eh? Sabeu, sí, si la majoria, sí, de nens i nenes n'estan contents o van sortir contents de l'experiència? Sí, sí, molts. Uh-huh. És que està molt bé, perquè mira, com per exemple la Montse, arribes a casa amb un llibre nou i ja el pots començar a gaudir, no? Uh-huh. Està molt bé això. Us agrada llegir a vosaltres? Sí, sí, molt. Sí? Tots els sis llegiu? Bueno, sí, depèn de quin llibre, depèn de quin ens llibre. Ens agraden més els còmics. Sí, sí, a mi sobretot els mangas, ja que sóc molt friki. Mm. Molt bé. Per què friki? Aquest concepte no sé. Jo crec que al final va per tots els gustos, no? Sí. És com dir, si t'agrada la ràdio, ets friki, no? No, m'agrada la ràdio i prou, no? Soc especialista d'això i m'agrada molt això. Jo crec que trobar el nostre forat i allò que ens agradi ens ha de fer estar contents i orgullosos, no? No friki o no friki, això, sí, això tant és. Doncs, per exemple, parlem també d'hàbits de lectura. Llegeixes cada dia, Montse? Bueno, sí, al col·le fem 15 minuts de lectura i cada vegada que t'acabes un llibre portes un altre i és com una nova aventura per a mi. Uh-huh. I quant de temps, és a dir, quant llibre es pot llegir en 15 minuts? També dependrà de la velocitat de cadascú, no? A veure, no en 15 minuts llegeixes el llibre, però no te les acaba obligatòriament. Llegeixes allà la història que has acabat i doncs et queda més tranquil. Uh-huh. Potser un capítol, potser sí, mig, no? Sense pressa. Sí. El més important, imagino també, Unai, és poder-lo gaudir, no? És a sí, dir, sí, que no tinguis pressa, no? Sí, correcte. I quan acabem el llibre, doncs hi ha una aplicació que posem una ressenya del llibre, el títol, i expliquem per com valoraries el llibre tu, que si t'ha agradat, i doncs si a una altra persona li ha agradat, doncs a classe els intercanviem, però després els tornem a intercanviar. Mm-hmm. Al col·le em sembla bé que llegiu, però a casa també després? Sí, jo, sí, jo llegeixo molt a casa. Molt, eh? Sí. Quin tipus de històries t'agraden? D'aventures, i de... O sigui, que també siguin tranquils allà, que... O sigui, de història també, i està bé. Unai? A mi els que més m'agraden són d'intriga, de misteri. Uh-huh. Sí, també. Com per exemple? Com ja he dit abans, Jerónimo Stilton m'apassiona, doncs hi ha un que es diu Sherlock, la marca del gat. Uh-huh. Que, doncs, va d'intriga i això.
Fantàstic, és que també és un bon dia per fer recomanacions. Si hi ha altres nens i nenes que ens escolten, doncs que diguin, mira, si a l'Unai li ha agradat, jo també me'l vull llegir, perquè qui sap, no? A vegades només el dia de Sant Jordi parlem de llibres i mai més, o parlem només de llibres nous, però també hi ha llibres de tota la vida que ens poden agradar, no? I per tant, farem un bon servei. Mauro, tu llegeixes? Sí. Què t'agrada llegir a tu? Depèn. De què? Del dia? Depèn? Sí. Depèn de quins llibres tens a la mà, depèn de quin llibre hi ha al col·le. Sí, perquè al col·le quasi tots els he llegit, quasi tots. Tots els que hi ha al col·le? Quasi tots. Molt bé. Quasi tots els que podem agafar. Uh-huh. I quins són els que més t'agraden a tu? Per ara, un de Jerónimo. També? Jerónimo Stilton té molt d'èxit, eh? Sí. L'heu llegit tots, Jerónimo Stilton? Sí, alguns. La Lucía no, és l'única que no. T'agrada també, Adrià, a tu? A veure, no m'apassiona com l'Unai, però a vegades a ratos el llegeixo. Uh-huh. Tenia un llibre, però no me'l vaig poder acabar. Uh-huh. No te'l vas poder acabar, eh? O no vas voler-te'l acabar? Les dues. Les dues. Lucía, llegeixes tu molt? Jo sí. A mi m'han deixat una amiga meva del col·le, m'ha deixat un llibre de Amanda Black que em deixaran en tota la col·lecció per llegir quan... Per exemple, la seva germana ja s'ha llegit a l'1 i al 2, la meva amiga s'ha llegit l'1 i s'està llegint al 2, i m'ha deixat l'1 i m'estic llegint a l'1. Molt bé, i de moment pinta bé aquesta Amanda Black? Sí, està guai. Mm-hmm. De què va? Què passa? Pues que al llibre 1 el que passa és que que hi ha una nena que es diu Amanda Black i viu amb la seva tieta. Uh-huh. I llavors l'Amanda un dia va trobar una carta que fa molt de temps que està enviada però no sap de qui, i quan la comença a llegir la seva tieta li diu que ja sap de qui és. Oh. I és els seus pares que li envien per anar a una mansió. Molt bé, pinta molt interessant. No desvetllarem més història encara, perquè si algú se'l vol llegir, que ho faci. I deia també l'Unax que ell és més de còmics, de manga, sí, no? Sí, de manga. Uh-huh. Jo sí que és veritat que això... A vegades, quan m'avorreixo a casa, sí que és veritat que va fer el llibre. Però si puc fer unes altres coses, sí que és veritat que prefereixo fer unes altres coses. Em posem per demanar altres coses que no pas la lectura. Perquè si us pregunto pel lloc, on us agrada més llegir? No el sé sofà. Si al llit, al sofà, si ho feu just a la nit que ja t'adorms directament amb el llibre a sobre, o si ho feu a la tarda, o... Quan preferiu, Adrià, tu? Al sofà. Al sofà, eh? A quina hora? De quina hora estaríem parlant? Per la tarda? La tarda, potser mentre la meva germana està extraescolar... Per allà. És el teu moment de tranquil·litat. Sí. És a dir, agafo el meu llibre, em desconnecto i me'n vaig a llegir la meva història. Molt bé. I la resta? Bueno, a mi m'agrada també a vegades llegir al col·le perquè allà tinc els meus amics i bueno, em sento bé, em sento tranquil·la. Uh-huh. Maura? Jo depèn el dia. Perquè faig karate i ara l'ho faria dilluns, dimarts i dijous. Hi ha alguns dies em quedo a jugar molt temps. Si toques el micròfon no et podem sentir del tot, perquè llavors es cola el sorollet del micròfon. Però si hi ha karate no hi ha llibre, són incompatibles les dues coses? Sí. Sí, perquè no hi ha més temps. No? Hem d'anar fent temps. I, per exemple, a Unai? A mi m'encanta llegir. I, doncs, jo llegeixo a totes hores. A totes hores? Sí, si puc, llegeixo. Molt bé, fantàstic, eh? I la Lucía? Bueno, a mi també m'agrada llegir, però a mi a l'hora que més m'agrada és com per la tarda, quan estic avorrida, el que més m'apassiona és llegir. Uh-huh. I més que aquest cap de setmana ens anem de casa rural i per les nits estaré llegint 5 minutets per allà. Molt bé, fantàstic, eh? Perquè se'm quedi la història... És una bona manera d'acabar. I a més estàs com en un altre paisatge, no? Sí. Que també es viu tot diferent. Jo, per exemple, recordo, sempre que tenim vacances d'estiu i jo agafo un llibre, recordo molt quina cançó està sonant de fons i aquella cançó després em transporta a la història que llegia en aquell moment. A mi em passa. No sé si a vosaltres us passen coses així. A mi a vegades, però
més quan canvio de lloc i no estic acostumada a estar per allà i pues, llavors entro a la història i quan escolto com una música que és com... ja estic apassionada amb la història, ja començo a estar cansada i començo a dormir. Clar, és que també és l'altra part complicada, podríem dir, que a vegades ens relaxem tant que ens adormim. Us ha passat a vegades que us heu llevat després d'estar llegint amb el llibre a sobre? Sí. I amb les ulleres posades. I amb les ulleres posades. Sí. Jo sí, i sí, m'he quedat llegint perquè m'ha agradat molt l'episodi que me'l volia acabar, doncs sí, i a vegades m'he dormit amb el llibre a la cara. Clar, sembla que hi ha hagut. És una de les complicacions, però bueno, després agafem el llibre, el posem a la tauleta i ja està. Vosaltres ens sabríeu explicar a poc, i ho podem fer per part, si voleu, i ho fem interessant, perquè mira, hi ha gent que ens estarà escoltant que es pregunta per què celebrem Sant Jordi? És a dir, d'on ve aquesta tradició, aquesta llegenda? Seríeu capaços de respondre? Sí. Sí, eh? Bueno. Tots, els sis, eh? Sí, doncs us sembla que anem a pams, que comenci la Montse, comencem a explicar-la i a veure si entre tots podem ser capaços d'acabar aquesta història, d'acord? Bueno, és que jo no em sé tant la història perquè jo no sóc d'aquí, sóc de Venezuela i de Portugal, i doncs em sé una mica de la història però no me la sé tota. Tu per on començaries? Perquè la princesa estava al castell, allà tranquil·la i... Llegint, no? Sí, doncs sí, llegint, i doncs es nota que ve un drac allà per menjar-se-la, llavors el príncep va per salvar-la i tot això. Uh-huh. A veure, Unai, sí. Anem a pams, jo sí que me la sé. La Montse diu, a mi em sona, no? Em sona haver-la escoltat, però... Hi ha un principi, hi ha un final, sí. hi ha un motiu, no? Sí, en el poble de Montblanc, que està aquí a Catalunya, doncs arriba un drac i aquell drac doncs comença a menjar animals. Com faria el drac, Mauro? Que això és la ràdio, hauríem de fer sons per poder posar-nos a la història, eh? Com seria capaç de fer el drac? Tu podries imitar un drac ara al micròfon? Algú us veu capaç d'imitar un drac al micròfon? A veure... Molt bé, molt bé. Mira, podem fer-ho així. Quan l'Unai digui hi havia un drac, passa que ho hem de fer una mica més fluix perquè si no rebentarem els timpans de l'audiència. L'Unai dirà hi havia un drac i llavors l'Unax farà el so del drac. Us sembla bé? I així anem explicant la història. Ho fem més divertit, sí o no? Vinga, va, som-hi. Com vulguis. Atenció, molt atents. Molt de silenci que l'Unai està a punt d'explicar-nos la història de Sant Jordi. En el poble de Montblanc va arribar un drac. I va aquest començar... Aquest drac ha sigut una mica una ovella, no? Sí, no? És un drac que és com es va menjar una ovella, clar. Es va quedar amb la veu de l'ovella. Abans has fet més drac. Tornem a començar a veure si li surt més el drac a l'Unax i no tant l'ovella, que així fa una mica més respecte. Com vulguis, Unai. I seguirem, a veure si se'ns van acudint, mentre l'Unai faci l'explicació, si se'ns van acudir en algun tipus de so, vale? Per fer una mica més de decoració en aquesta història. Sí? Us veieu capaços? Sí. Doncs vinga, va, som-hi, a veure què surt, Unai. En el poble de Montblanc va arribar un drac. Arr. Un drac de poques paraules, eh? Sí. I què més, Unai? I es va començar a menjar animalons. Molt bé. Sí. Vinga, som-hi, seriositat, que estem anant molt bé. Mira, s'ha menjat un porc ja, també. I què més, Unai? El drac... Però al final ens perdrem el fil conductor. Vinga, som-hi, Unai. Va arribar al poble i va començar a menjar persones. També, no, eh? No. Sí. Però per no, què? No per pot què? Ser. Expliquem-ho. Es van acabar els animals, no? De cop i sí, volta. S'havia menjat, s'havia cruspit tants animals. Molt bé, cada cop i volta es van acabar i van haver de dir... Doncs... Haurem de començar... a portar persones, no? Sí, al centre de la plaça, sí. Perquè s'han acabat els animals. No, no pot ser. I van no fer un sorteig. Uh-huh. Bueno, un sorteig. Sí, un sorteig, un tipus de sorteig. I allà posaven els papers amb el nom. Ara algú hauria de moure la bola aquella, com el sorteig de Nadal. Sí. Molt bé. I qui va sortir el sorteig? La princesa. Ah. Oh, no! Però era princesa com a tal? Era la filla d'algú? Sabeu, la filla això? Del rei, sí. Uh-huh. Era la filla del rei, la princesa, evidentment. I li va tocar a ella el sorteig. Sí. També la van posar allà, al bombo, no?
I llavors el rei li va dir que a tots els habitants del poble sí. Li va dir que es canvi per la meva filla li donaré a tot el que vulgui. Tot, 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 eh? Sí. I què va passar? Pues que es van canviar i li van dir que... Pues li van dir que... Els habitants li van dir al rei que si no va la princesa cremaran el castell. I què més va passar, Mauro? Després, quan la princesa va anar a la cova del drac... I va tocar la porta, no? Sí. Caiga el drac, no? Va dir... Què més, què més? Va sortir el drac i ella va dir... Molt bé, molt bé. Una. Estigma ja està aquí al fi i de repent el rei va dir... No t'esferis, que ja direm als millors cavallers del poble que et salvin. Sí. Mm-hmm. Deixem una crida als millors cavallers que hi ha sí. I que vinguin a salvar-te. Tots van morir? I què més, Onax? Què més? Sant Jordi. I doncs va acudir l'últim cavaller en peu. Senyor. Qui era? Que es deia... Com es deia? Jordi. Es deia Jordi? Sí. Molt bé, van amb el seu cavall i una llança. Mm-hmm. De quin color era el cavall? Blanc. Marró o blanc? Marró o blanc? Blanc. D'acord amb la era blanc. Blanc? Sí, blanc. Era blanc, blanc. Era blanc. Blanc. Era blanc. Molt bé. I quan pesava l'armadura que portava Sant Jordi? Era un home molt fort? Pesava sí, era molts molt quilos, fort. L'armadura? L'armadura pesava 100 quilos en total. 100 quilos en total? Mare meva. El cavall també tenia força, sí, per aguantar-ho tot. I què, què? Una vegada tenim Sant Jordi, què? I doncs van a corrents amb el seu cavall. Fins que va arribar a la cova del drac i es va trobar a la princesa a punt de menjar-se... El drac a punt de menjar-se la princesa. Oh. Mm-hmm. I li va dir... Què li va dir Sant Jordi al drac? Deixa la princesa ara mateix. Deixa la princesa ara mateix. Exacte. Ah, molt bé. I al drac què li va dir? Que no. Que no. A veure, Adrià, com segueix això? I llavors li va dir que no al drac... I Sant Jordi va alçar la llança i va matar el drac. Molt bé. I què va passar? De la sang del drac, què? Això sí que tu saps, Montse? A l'escut de Sant Jordi doncs va agafar la sang i va fer amb els quatre dits així i va sortir la bandera de Catalunya. Ah, sí? No sortia una rosa? No, sí, això és de la guerra. Hem fet una barreja de tots els conceptes, però mira, no està malament. Va fer l'escut, i llavors de la sang del drac representa que va sorgir la rosa, no? Sí. Que li va entregar a la princesa com a símbol de salvació, d'amor i d'estima. Sí. I així va ser com Sant Jordi va conquerir també el cor de la princesa. No? I a part va sortir una flor de terra, de la gespa. Un rosal. Rosal, sí. Molt ben explicat, això, eh? Fantàstic, eh? Un aplaudiment per vosaltres. Déu-n'hi-do, quina història de Sant Jordi amb efectes especials i efectes de so. M'encanta, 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 m'encanta. Per què creieu que ens agrada celebrar aquest dia? Perquè és una llegenda molt maca i imagino també que a Catalunya tenim la sort, mira, d'explicar-la, de que un 23 d'abril sortim al carrer, regalem roses, regalem llibres i, a més, gaudim també de l'amor de totes aquelles persones que estimem, no? La nostra família, els nostres amics. Adrià, endavant. Pues suposo que ens agrada també perquè estem amb la família, és un dia d'aquí a Catalunya, que no es celebra més llocs, i pues ens regalem llibres, roses... Et van regalar llibres i roses a tu? A mi, roses no, però em van regalar el llibre de Huki. Huki? És d'una autora que té 30 anys... I molt gran ja, eh? 30 anys, mare meva. I ha fet 3 llibres. Són còmics, però són bastant, bastant gordos. I pues me l'estic llegint i m'està agradant molt. Mm-hmm. Molt bé, fantàstic. Huki. Onax, tu vas rebre roses, llibres...
Ros no, però sí que és veritat que un llibre de, bueno, dels que a mi m'agraden. De One Piece, perquè m'encanta, m'apassiona. Molt bé. Doncs es diu Weden, o sigui, es busca en anglès, que són un munt d'històries... És en anglès, el llibre? No, és en castellà. Ah. Però sí que és veritat que alguns títols estan en anglès. Molt bé. I de què va? Doncs va de diferents coses, tipus d'algun lladregot o algun assassinat. Fantàstic, molt bé. A veure, qui més va rebre llibres i roses ahir? Montse? Jo al col·le va vindre una mare d'una amiga i va explicar un llibre que a mi em va agradar molt i llavors vaig li vaig demanar a la meva mare i ahir m'ho va comprar. Que... Sí, va fer molt efecte, sí. No? Va explicar una història i va dir, necessito aquest llibre. Sí. Mare compra mal, no? Sí, bueno, no va... Va ser... No va ser a Sant Jordi, va ser molt abans, però la meva mare me'l va comprar ahir, que es diu el famosíssim català de Walking Down, que està molt xulo, que crec que era que amb una brújula la venien per un tresor d'una persona a Chicago. Llavors tenien que anar fins allà per buscar el tresor. Molt bé, a veure si el troben, no? Ja llegirem el llibre. Lucía. Pues jo vaig rebre quatre roses. Quatre roses? Una de xocolata, sí. Un del meu pare, un del Nutiet i un altre del Nutiet. Molt bé, quatre roses. A més de xocolata, ja ens ho estem inventant tot, eh? Clar. Te la menjaràs perquè fa com pena, no? Sí. Te l'has menjat? No. Encara no, he menjat una rosa petita. Ah, clar. Una de les petites és que i la veu... gran, l'última. Clar, i dius, com m'he de menjar això? Si és preciós, no? Ja. Molt bé. Llibre vas rebre? No, però al col·le van fer jocs florals i pues, van dir que dos guanyadors de tercera... Dos guanyadors de tercer B, dos de segon A, dos de segon B, dos de primer A i dos de primer B. I va coincidir que un nen de la meva classe que té un germà a l'altra classe van guanyar els dos el segon premi. Que fort. I el primer premi, les dues germanes eren bessones, una nena, una a la meva classe i l'altra a l'altra classe. Què dius, Mauro? Que eren els dos bessons i tot. Els dos bessons i les dues bessones, sí, no? Sí, tenen sí. Un talent fantàstic per escriure, no? I els de la classe van dir tot al sortir, ho va fent a propòsit. Ja. No, home, no, això és a més amb pseudònim, no? Ja. Vull dir que no es pot saber. Nosaltres vam fer el mateix. Sí. Clar. Com van aquests jocs florals? Van anar bé? Sí, molt bé. Ara de seguida us ho pregunto, val? Deixeu-me acabar aquesta roda, a veure si el Mauro va rebre el llibre. No, jo res. No? Cap no llibre? Bueno, i a l'Unai? Jo vaig rebre dos llibres. Dos llibres? Sí. Un que es diu... està amb tu i no està amb tu, no sé, és algo estrany. I l'altre que es diu... A veure si me'n recordo, Invisible. Invisible. Clar, com t'havies de recordar si no es veu, no? ja. Era complicat. Tenen bona pinta? Sí. Ma mare em va dir que Invisible havia guanyat molts premis perquè tenia molts valors. Molt bé. Però era una persona invisible, no? No, és que... És... A veure, com puc dir? És... No és un fet real, és... Ficció? És ficció, però, per exemple, tu, quan et sents sol o sola, dius que ets invisible, perquè no estàs allà, ningú et pren atenció, doncs és això. Et fan sentir invisible, sí. No? Sí, correcte. Un èxit, dic, anem a fer un efecte de so de l'invisibilitat. Adrià, no fa falta. Hauríem de deixar la ràdio en silenci, no? Pràcticament. Sí. Molt bé, doncs llibres que tenen molt bona pinta. Parlàvem també del concurs literari de Sant Jordi, aquests jocs florals. Bueno, digues, jo tinc... I jo volia aplicar a la història de Sant Jordi, que a part d'això, el 23 d'abril, van morir tres o així escriptors molt importants de la història.
Per exemple? No me'n recordo. William Shakespeare? Sí, pot correcte. Pot ser un d'ells? Sí. I no sabem els altres, no? No. És una activitat que deixem lliure perquè qui escolti la ràdio ho busqui. Jo puc, no? Sí. Puc dir una cosa de, el que vulguis, de Sant Jordi? El que vulguis. Doncs jo crec que el dia de Sant Jordi hauria de ser festa. Sí, tu aquesta, creus? Ja, perquè tindríem que compartir-ho amb les nostres famílies un dia i hauria de ser festiu. I no hauria d'haver-hi col·le. Exacte. Tinc el mateix. I el dia següent que hi hagués tota la celebració. Sí. Ah, o sigui, el 23 festa i el 24 celebrem. Sí, sí. Aquí hi ha molta intel·ligència, eh? Aquí hi ha gent molt intel·ligent. Aquí tots són còmplices. Tots són còmplices. El 23 amb la família i el 24 amb el col·le. Ja sí. Però no podríem vindre a la ràdio. Bueno, venim el 25. Pel carrer, aquí. Sí, no passa res. Sí. Bueno, venim demà, no? Clar, tots tenim el meu vot favorable. Sí. 23 festa... 24 ho celebrem. Sí, sí. I el 25 sí. Que sigui dissabte, sí, cap de setmana. Sí, exacte. I ja està. I ràdio. I ràdio, clar que sí. Home, molt bé, fantàstic. Sí, sí. Ah, parlem d'aquests jocs florals, que m'interessa. Com va ser la vostra creativitat? Com us ho vau fer per escriure? Si havia de ser prosa, poemes, dibuixos... No sé. Quines opcions teníeu? A veure, que tothom hi vol participar. Comencem per aquí, per l'Adrià, a veure què ens explica. Pues nosaltres vam escriure un conte que el meu es titulava La fi del món, que anava d'un... Molt positiu, molt bé. que anava d'uns amics que celebraven una festa i de cop el terra començava a escardar-se, la gent que hi ha dintre de les grietes, no sé com es diu en català. Esquerdes, sí. Esquerdes. I trobaven a gent i anaven a l'Ajuntament a veure... A veure si l'Ajuntament tenia registres d'això. Si havia passat mai abans? Sí. Uh-huh. I havia passat, però ells estaven a New York. I l'Ajuntament ho havia predit. Uh-huh. I van anar cap a la Nacional per veure si hi havia algú. No hi havia ningú. I va aparèixer un gas verd. Els adults van anar a mirar què era. I es van desmaiar. Va aparèixer unes siluetes negres i van introduir una... perquè estaven en un cotxe. Van introduir una màquina al cotxe i van fer dormir a tots. I es van despertar trobant-se en una celda d'Europa. Tots presoners. Sí. Però això no pinta molt bé, no? Bueno, al final, com no tenia molt clar el desenllaç, doncs... Pues, ho vas complicar massa, potser, no? Sí. Llavors vaig posar que el món va explotar. Perquè hi havia massa contaminació. I punt i final. I punt i final, no? Que és una mica una alegoria del canvi climàtic, no? Sí. I em va fer una mica de pena perquè no vam estar allà als Jocs Florals perquè el meu torn va ser de 2 a 4, de 4 i mitja de la tarda a vendre roses, llavors... No vaig poder. Bé, una llàstima. Però bé, com a creador d'històries, molt bé, eh? De moment, la trama, la idea i el nus, molt tenim bé. Un creador d'històries. Tenim un creador d'històries. És la meva és una mica més positiva. Vols dir? Sí. Vols dir que ho millorem, això? A veure, una extira. Explico la meva història. Sí, sí. Doncs la meva no és, bueno, tan dolenta com la... No. Això m'afecta, eh? No, però no diu dolenta de nivell, sinó dolenta de pessimista, sí, exacte. No? Que és pessimista, no vol dir que l'espera estigui mal fet, al revés. Cada vegada ho compliquem una mica, millorem aquesta. Li posem misteri, que és el que li agrada a l'Unai, no? Sí. A veure, digues, Unax. Doncs la meva és de que l'escola... Els professors es tornen alumnes i els alumnes professors. Ah, molt bé, molt bona idea. Us agradaria que passés això? Sí. Us agradaria ser professors dels vostres profes? Sí! Sí, però què els hi podem ensenyar? Això és una pregunta, què els ensenyaríeu? No, nosaltres... Un moment, que si parleu tots junts no ens entrarem de res, a veure... Li ensenyaríeu les coses que hem après? Molt bé. Ai, que guai. I és una molt bona idea. Mauro, tu què li podries ensenyar? A quin profe t'agradaria ensenyar-li alguna cosa? Jo al meu profe li ensenyaria a jugar a Brawl Stars. Mira. M'agrada estar. El caus bé, amic. Podeu explicar què és aquest Brawl Stars? Això. És un
jo que sóc... Es veuen uns, uns dibuixos, sí, no? Sí, són uns ninotets. Sí. Qui ens ho explica? Som... Expliqueu-nos-ho per la gent que no sabem què és. A veure, Adrià, digues. Són uns personatges que el pots anar millorant amb les partides, amb les... Amb Però la... com es juga? Juga en físic, a l'ordinador? No, no, a la tablet mòbil. Ah, val. I vas fent partides i et donen cofres, bueno, star drops. Que són unes estrelles rares que ell va explicant. Les partides com són? Que és un paisatge? Sí, és un paisatge, super... els personatges, i tu tens que anar-li estirant és un... objectes que té cada personatge. És un battle royale. Sí. Molt bé, fantàstic. Sí. Doncs a tu ensenyaries a jugar això als teus profes? Sí. Perquè no en saben? No en saben? Això no. Fem una crida, als professors perquè es posin al dia, s'actualitzin per jugar sí. a aquests jocs. Com jo vaig a karate, tinc un club. Un club? Sí, de karate. Uh-huh. Sí, jo vaig amb ell a... Jo vaig amb el seu germà a karate. Molt bé. I com és el club? El Hokutsu Dojo. El Hokutsu sí. Dojo, molt bé, amb l'Edu Giné i companyia, eh? Sí. Cada dia expliquem també notícies aquí a la ràdio sobre esports. Més propostes de jocs florals, d'històries, de dibuixos, de poemes... Per cert, va ser complicat arribar a aquestes idees? Com ho vau fer? Com va ser el procés creatiu? Com us va venir la idea? A mi la idea em va vindre fàcil. A mi em va costar. Doncs jo li vull ensenyar al meu profe, al Manel. I què et va dir el Manel? Jo li volia ensenyar al Manel doncs que s'actualitzés una mica, saps? Que aprengués les coses de nen petit. Era com un missatge en clau, no? Exacte. Mira quin conte he fet, a veure si l'apliques. No? Era una mica això. A mi em va costar bastant triar la idea. Uh-huh. Per què? Quants dies vas estar pensant? Una sessió sencera. Una sessió sencera? Però després també vaig acabar bastant ràpid el conte, perquè a mi escriure no em costa. Molt bé. I en altres tant... idiomes, sí. Anglès, sí, però... Tenies totes les idees al cap i vas anar fluint. I ja està. Molt bé. Digues, nosaltres Anai. Vam fer el mateix i, doncs, la meva història anava dedicada al meu pare, perquè ell corria abans, curses, i, doncs, li agradava. I va d'un noi que... Era el teu pare, no? No, li he posat un altre nom. Perquè no anava a posar... Estava basat en la idea, sí, no? Sí, sí. Que sempre havia guanyat. El meu pare no ha guanyat tant. Però... I aquell noi doncs, va decidir que ja era hora, que ja tenia uns quants anys, doncs 30 o 32, per ahí. Són moltíssims. Moltíssims per córrer, per l'esport. I doncs que la seva última cursa va... Doncs anava primer, com totes les altres, i el seu company de darrere es va caure i es va fer molt de mal i el va ajudar. Van quedar últims, però li van donar el premi als millors corredors perquè havien fet doncs, l'ajuda d'ajudar-se. Fantàstic. Sí, també té valors aquest, eh? Sí, i el meu pare li va passar el mateix amb un company seu que va estar amb ell a l'hospital perquè es va trobar molt malament d'una cama i ja està. Uh-huh. Sí. Potser es va trencar alguna cosa, sí. No? I doncs jo ahir, que estàvem fent l'entrega de premis, doncs jo estava allà i van dir el meu pseudònim i vaig dir... Perquè jo no me'n recordava ben bé del pseudònim i vaig dir, és el meu? I van dir sí, i jo vaig anar cap allà... Sí, que vas guanyar. Sí. Guanyador dels Jocs Florals, sí. 2024. Sí. Molt bé, fantàstic. Però jo mai m'ho esperava. De la Salle, eh? Sí. Molt bé. Lucía, què vols explicar? A la nostra escola, a tercer, vam fer una poció màgica. Una poció màgica? La meva classe va fer una poció màgica per treure excel·lents. Que bé, quina idea més xula. I com és aquesta poció? Treure tal? Treure excel·lents. Ah, sisplau. A veure, jo també la vull. A veure el secret d'aquesta poció màgica, què necessitem? Bueno, necessitem uns quants ingredients, que són molts, però no me'n recordo tant. Alguns. Alguns. A veure si arribem al notable, com a mínim. Un cervell de científic. Cervell de científic, que això costarà trobar-ho, al supermercat. A quin passadís està el cervell de científic? A la no, és una poció màgica, no posa... Clar, és veritat. Què més? També necessitem... un tros de cabell del més llest del món. Que qui és? Bueno, ho hauríem de buscar primer, jo, no? Jo sé. Qui és? Albert Einstein o algun d'aquests. Bueno, científics. Podríem dir en mates.
Nosaltres tenim una a la classe que es diu Avi. Diu. I nosaltres, no som, i nosaltres també. Som especialistes nostra... de reencarnar. Ja, ja, ja. Bueno, a la nostra classe, a tercer A, tenim un superlleix pues que quasi sempre treu excel·lents en tot. Saps per què? Per què? Perquè té la poció màgica. Sí. Ah, és veritat. Clar que sí. A veure, més idees d'aquests jocs florals. Qui més va fer jocs florals? La Montse també va participar, imagino, no? Quina idea tenies tu, Montse? Jo tenia una idea d'una nena que jo també faig bàsquet, a part del karate. I Montse, no et queden forats, eh? Entre la lectura, el bàsquet i el karate. Bueno, que li agradava molt el bàsquet, però els seus companys no li deixaven jugar perquè era noia o perquè no els hi donava bé. Uh-huh. Llavors, la feien invisible. Sí. Com a llibre. Compte. I, bueno, llavors va demanar-li als seus pares que si podia apuntar-se a bàsquet. Llavors, li van dir que sí i va arribar el dia de les proves. Llavors, sol podien entrar 20 persones i ella va ser la número 20, o sigui, la última. Just. Sí. Posant-hi misteri, eh? Sí. I llavors va poder anar allà i llavors va millorar molt fins que ja la seva classe era com... O sigui, era com la millor. Uh-huh. I, bueno, ja ara els hi deixava jugar i un dia estava a la pista amb el seu germà petit. Llavors li volia fer un tapón i llavors es va caure i es va trencar el braç. I jo vaig deixar en continuar. Ja veurem què passa, no? Si es recupera, si no es recupera... Molt bé. Més idees. Mauro, tu has escrit alguna cosa pels florals? Sí, vaig sortir d'una poció. Jo volia fer una altra, però van dir que no podia. Que jo volia fer una de Brawl Star. Molt bé. Sí. Per tornar-te el millor jugador del món, no? Sí. Dóna-me-la, sisplau. Com podria ser aquesta poció? No, com no m'han deixat. Com podria ser? Si a veure, jo hauria dit... 2.000 gemes del joc. També la com es diu? La cuenta del millor jugador del món i ja està. I ja està, no? Ho tenim fàcil, eh? Resolt. Vinga, va, callarem. Ja, després... Quina posició més fàcil, eh? Sí, el problema serà si està a l'altra punta del món. Clar, haurem d'anar a buscar-la. Vinga, va, que ens queda molt poca estona. Unai, digues. Jo, sincerament, quan va haver-hi un temps que vaig estar fent com el Mauro, que era fer, doncs, històries de jocs, però em vaig adonar que és més important els valors que no els jocs. Què vols dir? O sigui... que els jocs estan basats en que no és un fet real i doncs les històries de veritat sí que tenen més èxit. Mm-hmm. Sí, perquè és de veritat i ensenya valors importants. Mm-hmm. Fantàstic, molt bé. Doncs ens quedem amb aquest missatge. M'ha encantat passar aquesta estona amb vosaltres. Us heu passat bé? Sí. Us imaginàveu la ràdio així? No. Hem parlat... Jo una miqueta em faltaven els auriculars, però està bé. Correcte. I esperàveu que us ho passaríeu també? No. Hem parlat de Sant Jordi, hem parlat dels jocs florals, de l'escola, de llibres, de màgia, de pocions, hem parlat de jocs... Com es diu aquest joc, Mauro? Brawl Star. Ja coneixem una mica més, gràcies a tots vosaltres que ens heu fet millors i també a la nostra audiència. Aquest espai, a més, el poden recuperar les famílies sempre que vulguin a través de les diferents plataformes, que hi ha un enllaç que sempre quedarà penjat. Per tota la història estaran les vostres veus, així que avui n'hem parlat amb la Montse i l'Unai de la Salle. Moltíssimes gràcies a tots dos. Altres. Fins la propera, això és casa vostra, ja ho sabeu. També l'Adrià i l'Unax de la Mar Nova, gràcies. Moltes gràcies. I hem gaudit molt també amb el Mauro i amb la Lucía de Santana. Que vagi molt bé, fins la propera. Gràcies. Així tanquem aquesta nova hora de ràdio en directe. Fins la una aquest matinal Premi Mèdia amb la Irene Sandoval i amb tot l'equip. Una petita pausa i tornem de seguida. Ràdio Premià de Mar ara és Premià Mèdia. Per comunicar amb tots els sentits.
Ràdio Premià de Mar ara és Premià Mèdia, per comunicar amb tots els sentits. Informatius,